Bé, bona nit a totes i a tots. Donem inici a la sessió ordinària del plenari del mes d'abril amb el següent ordre del dia. L'aprovació de l'acte anterior, la del 23 de febrer. Si algun regidor o alguna regidora vol fer una esmena o passem a votació. Vots a favor? Per tant, queda aprovat per unanimitat. El punt número 2. És donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la número 51 a la 109 de 2017. Queda assabentada la corporació de les esmentades resolucions. El punt número 3. És l'expedient de modificació de crèdits 2-2017. La Comissió d'Hisenda de 20 d'abril, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció del Partit Popular, PSOE i la CUP, acordar i caminar favorable. Sí, en aquest cas és la modificació número 2 de crèdit que vam informar en les comissions. La modificació de crèdit és de la modalitat suplement de crèdit a càrrec al romanent líquid de tresoreria, que, com recordaran, pot ser este romanent per a finançar noves inversions financerament sostenibles, per a amortitzar deute o per a finançar incorporacions de romanents i altres despeses. En aquest cas, la modificació és de 334.628 euros amb 10 cèntims i és per a tres actuacions que es contemplaven en els pressupostos participatius i en el pressupost aprovat per al 2017, que són pluvials per 133.217,67, obres en camins rurals en 48.261,09 i parcs infantils en 80.000. I a més, les luminàries instal·lades en la Solana, 73.194,34 euros. Aquesta és la modificació de crèdits 2-2017. Si algun dels portaveus vol raonar el vot, David. Bona nit. Bé, des de la CUP votarem un sí crític a aquesta modificació pressupostària i és que entenem que aquestes obres s'han de fer i que tal com estan realitzats els pressupostos no hi ha altra que fer una modificació pressupostària. Ara bé, per altra banda, fem una crítica que és la continuació lògica de la que vam fer al desembre quan es van aprovar els pressupostos. És a dir, per quin motiu s'incorporen aquestes partides via modificació pressupostària? És perquè són necessitats que han sorgit després de l'aprovació dels pressupostos? No. S'incorporen ara perquè en el moment de l'aprovació dels pressupostos hi havia tal volum de partides anteriors pendents de realitzar que si les incorporaven totes el pressupost no quadrava. Per tant, tornem a alertar del perill que suposa aquesta acumulació de feina pendent de realitzar per part del govern municipal, ja que perquè quadra el pressupost a final d'any bueno, s'hauran de deixar d'executar algunes partides. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Vai. Doncs passem a votació. Vots a favor de la modificació de crèdits 2-2017. Vots en contra. Abstencions. Per tant, queda aprovada aquesta modificació. El punt número 4. És l'expedient de modificació de crèdits 3-2017. Està dictaminat favorablement per la Comissió d'Hisenda de 20 d'abril amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups. Hi ha tanta documentació que està perdut entre el paperàs. La modificació està. Bé, la modificació número 3 del 2017, la modalitat és suplement de crèdit, també. Es tracta de donar d'alta 96.063 euros amb 17 cèntims per al pavelló esportiu i es finança a càrrec del romanent líquid de tresoreria. La justificació, com comentàvem en les comissions, és que el pressupost de l'obra era de 1.341.278 euros amb 5 cèntims i la liquidació final presentada per l'empresa i aprovada per la direcció facultativa ha estat de 1.437.341 euros amb 22 cèntims. Segons l'informe demanat a Conselleria, toca pagar perquè no supera el 10%, com diuen en l'informe també d'intervenció, i al final també entra dins la subvenció que ha de pagar o restituir Conselleria perquè no supereix el 10% pressupostat. Si algun portaveu vol, David. En la CUP ens abstindrem respecte a aquesta modificació pressupostària, abstenció suficient per aprovar-la junt als vots del govern municipal. Entenem que el govern municipal ens representa, donat que amb la legalitat vigent poc més es pot fer, però ens abstenim a mode de protesta contra una legalitat que entenem injusta. Pel fet de permetre que les empreses adjudicatàries d'obres com aquesta puguen primer tirar a la baixa el preu per guanyar el concurs i posteriorment puguen augmentar el preu en sobrecostos. I que casualment la modificació s'ajusta al límit legal que pot augmentar, 9,9%.
Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Blai? Sí, bé, bona nit. Simplement comentar que bé, des de que el mes de desembre es va plantejar aquesta modificació, doncs s'ha intentat a veure si no era necessari assumir-la, si l'empresa es feia darrere, però finalment l'empresa ha considerat de seguir endavant amb la proposta i aleshores finalment s'ha acordat portar-la a ple perquè, segons ens ha comentat la conselleria, estem obligats a fer-ho. I d'altra banda, recordar que en qualsevol cas aquest sobrecost que tinga l'obra no repercutirà sobre les arques municipals, sinó que repercutirà sobre les arques de la conselleria, que al final és qui paga l'obra del pavelló. Molt bé, moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la modificació 3 de crèdit 3-2017. Vots en contra. Abstencions. Queda aprovada, per tant, la modificació 3-2017. El punt número 5 de l'ordre del dia és la moció denominació Hospital Comarcal. La Comissió d'Interior, el 20 d'abril, amb el vot favorable del grup Compromís i la CUP i l'abstenció del PP i PSOE, acordar i dictaminar favorablement. Bé, en aquest cas, si la regidora de Sanitat vol donar lectura a l'acord, a la proposta d'acord. Bona nit. Aquesta moció és el resultat d'una campanya encetada per l'Associació Cultural Ocell per tal de sol·licitar a la Conselleria de Sanitat que l'hospital de la nostra comarca reba el nom de Paco Torrent Guas, eminent cardiòleg valencià, nascut a Gandia però resident durant molts anys a Dénia, responsable d'importants avenços en el coneixement de l'anatomia del cor humà, especialment el descobriment de la banda miocàrdia ventricular. Passa a continuació a llegir el text de la moció. El doctor Torrent Guas, i ja el seu pare també, va exercir tota la seva vida professional dedicada a la medicina en diversos municipis de la comarca. I quan, a resultes de la gran transcendència mundial de les seves investigacions al voltant del cor, li van proposar anar a investigar a llocs molt llunyans de la seva estimada comarca, va preferir ubicar el seu laboratori i la seva tasca investigadora a Dénia i desplaçar-se per tot el món per exposar la seva teoria i els seus avenços. Per tant, tenint present la trajectòria professional del desaparegut doctor Torrent Guas, la seva vinculació al món de la medicina i l'enorme transcendència de les seues investigacions, així com l'estima que sentia per Dénia i la comarca, proposem que s'adopti el següent acord. Sol·licitar de la Conselleria de Sanitat que el nom del centre Hospital Comarcal ubicat a Dénia passi a dur el nom d'Hospital Comarcal doctor Torrent Guas. Bé, si algun portaveu vol raonar el vot, Guillermo, Andrés? Sí, doncs simplement comentar que des del Compromís donarem suport a la moció, ja que creiem convenient i positiu reconèixer la important tasca del doctor Paco Torrent Guas en l'àmbit de la cardiologia, mantenint també en tot moment, com va fer ell, un entranyable lligam en la nostra comarca. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la denominació de l'Hospital Comarcal. Per tant, queda aprovada per unanimitat. El punt número 6. És la moció sobre declaració del Dia de la Dona. Va ser dictaminada favorablement per la Comissió d'Igualtat de 20 d'abril amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups. En aquest cas, la regidora de Joventut i membre de la Comissió d'Igualtat farà lectura de la declaració sobre el Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta en la Ciència. Bona nit. Declaració sobre el Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta en la Ciència. L'Assemblea General de l'ONU va declarar l'11 de febrer Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta en la Ciència. El Consell Valencià de Cultura se suma a la celebració presentant el seu informe Dona i Ciència, aprovat per unanimitat en el ple de gener. Hi ha dues qüestions fonamentals en què el CDC ha treballat de forma contínua: la lluita contra la discriminació de gènere i la importància i l'impuls de la ciència com a motor social. Advoquem per combatre amb fermesa i sense parar l'absència de la igualtat en la pràctica, l'incompliment dels drets humans, la violència de gènere i la permanent desigualtat econòmica i social a què s'enfronten les dones.
les dones científiques comparteixen tots i cada un dels problemes que denunciem. Precarització laboral, falta d'oportunitats per a trencar el sostre de vidre, la invisibilitat dels seus treballs i reconeixements, una difícil compatibilitat de la vida familiar i professional i la falta de consolidació dels projectes d'igualtat. Hem de modificar la percepció social, basada en uns valors culturals patriarcals que impossibiliten que la dona científica accedisca als primers nivells d'investigació i de direcció. A Espanya, aproximadament el 40% de dones formen part d'equips científics. Només el 25% de científics millor pagats del CSIC són dones. De fet, el 56,69% del personal d'investigació predoctoral són dones, però només el 37% del personal contractat postdoctoral són dones. La invisibilitat del treball científic fet per dones arriba als premis. Tan sols el 18% dels premis científics d'Espanya són per a dones, xifra que es redueix a un 7% quan la dotació del premi és superior a 100.000 euros i a menys del 3% en els Nobels. Cap dona ha sigut guardonada l'any 2016 en un premi Nobel en cap de les seves categories. També hem d'analitzar el nostre entorn. En els Premis Rei Jaume I de l'any 2016, organitzats per la Generalitat Valenciana, no va ser premiada cap dona. Queda molt per fer, encara que, afortunadament, el primer pas, i un dels més importants, ja s'ha fet, tindre consciència del problema d'invisibilitat de la dona científica. A més de sumar-nos a l'iniciativa de l'ONU, reivindiquem un necessari impuls de les polítiques d'igualtat en tots els àmbits de la nostra societat que afavorisca la conciliació laboral i familiar, per mitjà d'un pacte entre les diverses formacions polítiques, les administracions públiques i els agents socials, perquè les estratègies i els plans d'igualtat siguin permanents en el temps i disposen de finançament suficient. És un compromís de tots augmentar la visibilitat de la labor científica de les dones per mitjà d'una presència permanent en el camp educatiu i en els mitjans de comunicació, incloent-hi campanyes i accions singulars que ho mostren. Són necessàries majors inversions públiques i privades en I+D+I, incloent-hi el mecenatge amb atenció especial a la perspectiva de gènere i a la promoció de la dona en funcions de representació i govern. Instem a la Generalitat Valenciana a posar en marxa un pla de xoc amb l'assignació pressupostària corresponent, que actualitza la dispersa informació que hi ha sobre la situació de les dones en el camp científic a la Comunitat Valenciana a fi de desenvolupar les línies estratègiques que permeten i estimulen una participació més gran d'elles fins a aconseguir la deguda igualtat. La igualtat de gènere, l'apoderament de les dones i el desenvolupament de la ciència com a motor social són condicions ètiques imprescindibles en la construcció de la societat del segle XXI. Moltes gràcies. En aquest cas, també recordar que aquesta declaració és arran de la visita del Consell Valencià de Cultura i que també va proposar aquest Consell de nomenar-la la declaració de Pedreguer. També una de les accions que farem, si s'aprova, serà comunicar-ho a l'esmentat Consell Valencià de Cultura per a que ho tinguin en compte també i faci la corresponent informació. Si algun portaveu, David. La CUP votarem a favor de la moció, ja que som conscients de les desigualtats que imposa el patriarcat en la nostra societat i la necessitat de dur a terme mesures per acabar amb ell i amb les desigualtats de gènere. Demanem així mateix que, per tal que la moció no quedi en paper mullat, el govern municipal faci el corresponent seguiment de la proposta, informant a la corporació de la resposta que s'obté des de la Generalitat i com evolucionen els passos següents. Per altra banda, volem recordar que no només cal aconseguir aquesta igualtat en l'àmbit científic, sinó en tots els àmbits, inclòs el propi Consell de València de Cultura, que és qui proposa la moció. Ja que si veiem la seva composició actual i històrica, segons la seva web, veiem que ara mateix el 76% dels seus membres són homes i el 24% dones. El 100% dels seus presidents han sigut homes. I del total de membres històrics que ha tingut el Consell de València de Cultura, el 86% han sigut homes i tan sols el 14% dones. Per tant, animem els partits de la Generalitat i el propi Consell de València de Cultura que prenguin també mesures al respecte. Moltes gràcies, Guillermo. Andrés. Blai. Sí. Bé, compromís, evidentment, votarem a favor de la moció, ja que considerem que per assolir de manera efectiva la tan necessària igualtat real entre homes i dones, és imprescindible, entre moltes altres coses, visibilitzar les aportacions que han realitzat, realitzen i realitzaran les dones a la societat en tots els seus àmbits, entre els quals es troba el científic, que és on posa el focus la moció. A més, com ha dit Sergi, convé recordar que el Consell Valencià de Cultura, en la sessió que va celebrar a si mateix, va determinar que aquesta declaració rebera el nom de declaració de dret. Per això votarem a favor. Moltes gràcies. I abans de passar a la votació, sí que el fet curiós que
que el Consell de València de Cultura estiga, que trobi que són ara 5 dones només, van vindre 4 perquè faltava Soledad Jiménez, este fet mateix ja, després del Consell, se'l vaig comentar al secretari, Jesús Huguet, i em va dir que en juliol crec que hi ha renovació del Consell de València de Cultura i anaven a tindre en compte el que siga paritari. Esperem que sigui així, perquè si no és un poc paradòxic. No? Dit això, passem a votació. Vots a favor de la on està? Moció sobre la declaració Dia de la Dona o declaració de Pedreguer. Per tant, queda aprovada per unanimitat. El punt número 7 és la moció per la millora dels criteris d'adjudicació. La comissió de veu favorable dels grups Compromís i l'abstenció del PP, PSOE i la CUP acordar dictaminar favorablement. Si el portaveu de Compromís vol. Sí, bé, passa a llegir la moció. El passat plenari ordinari de 2 de novembre de la Diputació d'Alacant va aprovar per unanimitat estudiar la possibilitat de modificar les pliques de condicions per als processos de contractació de serveis externs degut a les distintes queixes que han traslladat els municipis, en concret pel gran pes que té en aquestes, en les pliques de condicions per als processos de contractació, el contingut econòmic, el que implica que en la pràctica allò més habitual siga que les empreses que presenten l'oferta econòmica més baixa acaben sent les adjudicatàries. Ara, millor? Va. Sense qüestionar que la rebaixa del preu siga un factor objectivament positiu pel que respecta als fons públics, passa que les baixes, que massa vegades semblen temeràries, impliquen una escassa millora pel que respecta a les pliques de condicions de les obres. I inclús en ocasions ens apleguen, arriben a la Diputació, queixes per incompliments o desatenció de certs extrems que puguen ocasionar major despesa a l'empresa. En aquest sentit, cal recordar que el preu, com a criteri d'adjudicació, té un pes que oscil·la entre el 50 i el 100% de la puntuació per a l'adjudicació. D'altra banda, i pel que respecta a les inversions que l'Ajuntament rep d'altres institucions, no sembla del tot just que a l'hora d'establir les quantitats que corresponen a cada municipi es tinguin en compte l'import pressupostari, sent que la inversió real que acaben rebent els municipis és l'import del preu d'adjudicació, quedant el muntant restant a disposició de l'administració que concedeix. Així les coses, i pretenent sempre buscar la màxima eficiència en la gestió de recursos públics, proposem al ple de l'Ajuntament de Pedreguer que s'adopti els següents acords. Els serveis tècnics municipals estudiaran la viabilitat d'augmentar el pes que tenen les millores tècniques com a criteri d'adjudicació, que no haurà de ser inferior al 50% respecte de les licitacions que l'Ajuntament promoga com a pròpies, i traslladar l'acord a la Diputació d'Alacant per tal de sol·licitar que la institució provincial faci el mateix en el cas de les licitacions que promoga com a pròpies i que a més prenga les mesures necessàries perquè les baixes en les adjudicacions no suposen una minva de les inversions per al poble beneficiari correspon. Si vols afegir una cosa del raonament o passem a... La CUP votarem a favor d'esta moció. No em sembla malament que es puguin incorporar amb un cert pes altres criteris d'adjudicació, no només l'econòmic, així com el fet que les institucions supramunicipals no rebaixin les inversions als pobles amb motiu d'ofertes a la baixa, que, com heu dit, podrien qualificar en molts casos de temeràries. Això sí, continuem dient que la solució per a que aquestes adjudicacions siguin el més econòmiques possible i de la major qualitat possible només pot donar-se si són les pròpies institucions públiques les que duen a terme. Gràcies. Guillermo. Des del grup socialista votarem a favor d'aquesta moció perquè defensem fermament que els servicis públics estiguin prestats per empreses que ofereixen una gran qualitat. I la gran qualitat i preus baixos, pues, moltes voltes o la majoria de voltes no està de la mà i de fet estem. Avui trobo que en totes les administracions. Aquesta moció podria haver sigut més ambiciosa en intentar aplicar altres criteris tècnics de valoració i tal, però pense que el punt de partida, que és la valoració econòmica, és un punt important per a que intentar que les licitacions siguin el més justes possibles. Moltes gràcies. Andrés? Sí, bona nit. El grup popular votarà a favor de la proposta perquè entenem que efectivament
estic buscant un criteri sempre en el qual es maximitzen els recursos públics. Aquest criteri, una de les formes per a buscar-lo i arribar a aquesta finalitat seria que efectivament els tècnics municipals estudien aquesta possibilitat tal com planteja la moció, perquè la moció, la proposta no és més que instar, en aquest cas, la Diputació, i suposo que també deuria instar altres organismes públics que també visiten obres, el fet de que siguin els tècnics municipals que estudien la possibilitat. Està clar que en totes les licitacions, en totes les pliques, els tècnics municipals són els que informen al final en quant a quina és l'empresa adjudicatària. I si el pes específic que es posa en el preu sembla que pot ser massa elevat, pues, si els serveis tècnics consideren que es deu reduir, pues, entenem que són els tècnics els que decidiran definitivament quina és l'empresa adjudicatària. Això no garanteix ni que el resultat de l'obra sigui la més eficient, ni garanteix tampoc que la satisfacció del que rep l'obra sigui la més adequada. En un món i en un sector tan competitiu com és el de les obres públiques i la contratació d'obres públiques, les empreses efectivament van a buscar tots aquells recursos que puguen per adjudicar-se a aquesta obra. El que sí que està clar és que l'administració deu de fer un constant seguiment, no sols informar les propostes de les empreses, sinó que després els tècnics deuen de seguir l'execució de l'obra. I pensem que no està en la importància de si efectivament una administració supramunicipal s'estalvia uns euros a l'hora de visitar l'obra, sinó que això és producte de que en el sector competitiu, com ha dit abans, que estem, evidentment les empreses van a lluitar per a aconseguir executar una obra en un preu més econòmic possible. I si hipotèticament es eliminara el factor preu, segurament totes les empreses tirarien un preu, maximitzant preu, la qual repercutiria favorablement en les arques públiques. Per què? Perquè al final una obra que es poguera fer en un preu més econòmic pues, no es tindria en compte el factor preu i seria per dalt. I que pensem que és cert és que els diners d'aixòs que les administracions es puguen estalviar, entre cometes, perquè nosaltres sempre veiem que hi ha modificacions d'obres i ampliacions de projecte, pues, segur que repercutiran també en tota la ciutadania. Per tant, no cauen en sac buit, i el fet de que no arriben a un municipi en concret, el que està clar és que sí que arriba l'obra concreta, obra que entenem que s'ha d'estudiar i informar els tècnics. No obstant, si aquesta proposta aconseguís el fet de que les empreses puguen no valorar tant el preu i sí instar més a que la qualitat sigui el que primer, doncs estaríem a favor de la mateixa. Moltes gràcies. Blai? Sí. Ja ho he comentat abans en llegir la moció, però simplement repetir un parell de coses. Evidentment, la moció no pretén eliminar el factor del preu, sinó intentar que aquest no sigui l'únic o el més determinant a l'hora de fer una adjudicació. Perquè això hem vist que per als pobles porta alguns problemes, i això ho hem vist, per exemple, en Pedreguer, on tenim una obra que és la de l'Espai Cultural, que es va adjudicar per un preu que després la mateixa empresa que havia presentat aquesta oferta va reconèixer que era incapaç de dur-la a terme i va renunciar a dur-la a terme. Aleshores, i clar, l'Espai Cultural ja porta un parell d'anys que l'obra està pendent per aquest problema. Aleshores, pensem que si en un altre sistema d'adjudicació i de manera que a més no s'anuncien que es concedeix als pobles unes quantitats que després per la baixa de les adjudicacions es redueixen a vegades en un 20 o un 30%, pensem que aquesta moció el que pretén és avançar en aquesta línia. Per un costat, fer el preu un factor menys important en l'adjudicació per aprimar també altres factors, com poden ser les clàusules socials, com poden ser la qualitat dels materials o altres qüestions, i per l'altra banda, que la baixa en les adjudicacions no repercutisca en menys diners per als pobles o per al poble al que s'ha anunciat públicament que se li concediran aquests diners. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la moció per la millora dels criteris d'adjudicació. Queda aprovat per unanimitat, per tant. I passem al punt número 8. És la declaració institucional davant la marginació dels valencians en els pressupostos generals de l'Estat.
va ser dictamina favorablement per la Comissió d'Hisenda del 20 d'abril amb el vot favorable del grup, dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP. La declaració institucional passa a la lectura. Declaració institucional davant la marginació dels valencians i valencianes en els pressupostos generals de l'Estat 2017, que diu: les Corts Valencianes han manifestat de forma reiterada a favor de garantir un nivell d'inversions just per al nostre territori. La reforma de l'Estatut d'Autonomia, aprovada en març de 2011, contempla la introducció d'una clàusula que blinde les inversions d'acord al pes poblacional. Més recentment, la resolució 22.9 de les Corts del 6 d'octubre de 2015, aprovada per unanimitat, reclama l'execució per part de l'Estat d'unes inversions en infraestructures equiparables, com a mínim, al pes poblacional del País Valencià, compensant, en tot cas, la insuficiència inversora dels últims anys. Per la seva banda, la resolució 918.9, aprovada també per unanimitat en sessió plenària el 22 de febrer de 2017, reitera la necessitat de garantir unes inversions que compensen la insuficiència inversora, reclamant un pla de xoc d'inversions per part del Ministeri de Foment, xifrat en almenys 1.200 milions anuals entre el 2017 i el 2020 en inversions al nostre territori. Les Corts Valencianes, en una declaració institucional conjunta, han manifestat unànimement el seu més absolut rebuig a les inversions territorialitzades que contempla el projecte de pressupostos de l'Estat per a 2017. La inversió es situa en un 6,9%. No només no es compensa la insuficiència inversora dels últims anys, sinó que les inversions tampoc s'ajusten al nostre pes poblacional i suposen, de fet, una reducció de 209 milions respecte al 2016. Cada valencià i cada valenciana rebrà 119 euros per càpita, clarament inferiors als 184 de mitjana en el conjunt de l'Estat i molt lluny de les xifres dels ciutadans i les ciutadanes d'altres territoris que rebran de mitjana vora 3 vegades més que els valencians i les valencianes. Davant d'esta situació, el ple d'Ajuntament de Pedreguer acorda refermar el contingut de les resolucions aprovades a les Corts i mostrar el seu rebuig als pressupostos generals de l'Estat per manifestar un clar incompliment de la voluntat expressada de forma unànime pels representants del poble valencià. Davant la tramitació parlamentària dels pressupostos generals de l'Estat, recordar el sentit de les resolucions 22.9 i 918.9, així com de la reforma de l'Estatut d'Autonomia als diputats i diputades i senadors i senadores triats i triades en les circunscripcions valencianes. 3. Instar al Consell de la Generalitat a impulsar les accions necessàries per cohesionar els valencians i les valencianes al voltant de l'objectiu d'aconseguir unes inversions justes per al nostre territori. I 4. Convocar alcaldes i alcaldesses, diputats i diputades, senadors i senadores per a realitzar una trobada en el marc de la commemoració del 25 d'abril, Dia de les Corts Valencianes, per traslladar les qüestions abans referides i coordinar accions per revertir aquesta situació injusta. Este punt número 4 ja ha passat, però bé. Si algun portaveu vol... David? Bé, en la CUP ens abstindrem en aquest punt, de la mateixa manera que ja ho han fet amb la moció sobre el dret civil valencià i de la reforma del sistema de finançament autonòmic, ja que entenem que el problema de fons és el mateix, tracta d'un problema de falta de sobirania econòmica i com a tal s'ha de tractar. Creiem que no hem de pidolar res al govern espanyol, sinó exercir la sobirania sobre el nostre poble i deixar de finançar un estat que ens oprimeix en tots els àmbits, també en l'econòmic. Moltes gràcies. Guillermo? Sí, bueno, la Marina Alta i el poble de Pedreguer, pues, tots sabem que no tenen tren, el peatge de l'autopista a pesar es té que pagar, la sanitat està privatitzada, no tenim centre de salut, etc. etc. El País Valencià té un infrafinançament estructural des de fa molts anys i els pocs diners que s'han quedat així s'han quedat en altres llocs o en la butxaca d'altres persones. Per tant, clarament anem a votar a favor perquè pensem que l'agravi comparatiu en altres ciutats de l'Estat espanyol és molt important. Moltes gràcies. Andrés? Sí, bé, el grup popular recorrerà la moció perquè efectivament la proposta, perquè entenem que tot el que sigui a rebre més fons i més inversions sempre és positiu per a tots, per tant no podem votar en contra. I sí que volem dir que la reivindicació en la Comunitat Valenciana de major i millor financiació no és una cosa nova. Això ja porta molts anys reivindicant-se en tot tipus de governs i en tot tipus de corporacions, tant municipals com supramunicipals. Sempre hem estat a la cua de la mitja nacional en aquests paràmetres, tant en major o millor financiació.
Però bé, també hi ha que dir que hem passat una època, tots els governs que hem governat a Madrid, hem passat una època en la qual es podia acollir aquesta millora de finançació. En èpoques bones no s'ha fet pràcticament res, i últimament, en una època de crisi econòmica, perquè efectivament la situació era més dolenta per a poder resoldre aquest problema que tenim ahí enquistat de la finançació en la comunitat valenciana. Bé, a més també hem tingut un any de paràlisi, 2005-2006, en el qual a nivell nacional pràcticament no s'ha pogut fer res al respecte d'això. Per tant, d'acord en què el govern central deu de donar per fi una solució a aquest problema de finançació. Però bé, jo crec que no haguem de posar únicament el foco en el govern central, com es posa la moció, perquè és tampoc contradictori el que es presenta aquesta moció quan la pròpia conselleria no complix els seus projectes, els seus plans d'inversions any darrere any. Per tant, concretament els pressupostos de tots els últims anys han marcat un punt d'inflexió en quant als ingressos percebuts per part del govern. I clar, degut principalment a la recuperació i a la major activitat econòmica i també a la possibilitat de finançar-se per part del govern central a interès zero. Per tant, els últims anys hem rebut més diners dels que estan rebint ara. En només dos anys, les transferències derivades del model de finançació percebut per la Generalitat han crescut en 1.900 milions d'euros i addicionalment s'ha experimentat un estalvi de 800 milions d'euros anuals com a conseqüència d'aquests préstecs que rebem som a tipus zero. Per tant, en aquests majors ingressos i la inversió prevista, el que deia abans, que realment conselleria no està complint el pla d'inversions que pressuposta any darrere any. Per tant, els fets concrets és que no estan millorant la vida de tots els ciutadans de la comunitat, i no sols perquè estem infrafinançats, sinó perquè la pròpia conselleria en 2015-2016 no ha executat el pla d'inversions. Per tant, estem reclamant que ens financin i a la volta estem incomplint els plans d'infraestructures que està aprovant-se any darrere any conselleria. Concretament, en el 2015 s'ha executat només el 55,6% de la inversió prevista i en el 2016 el 51,3%. Per tant, entenem que efectivament també conselleria haurà posat les files i millorar les condicions en allò que és la seva competència perquè efectivament incomplir sistemàticament en el seu pla d'inversió. I concretament, efectivament, sí que podem dir que està bé demanar major nivell d'inversions, està bé que millora la zona, però també està bé que la pròpia conselleria execute, la que té competència, execute el pla d'inversió que efectivament no està complint any darrere any. I en aquest pla d'inversions, més concretament en el municipi de Pedreguer, sí que hauríem de demanar-li que complir a la conselleria les seves propostes de pla d'inversions i infraestructures necessàries, que és competència d'ella, i que d'una volta per totes és decidida a construir el centre de salut de Pedreguer, que tanta falta no fa i que em consta que des de Pedreguer tots els grups polítics estem reivindicant. Però, per tant, estem reivindicant major finançació, però no ens preocupem de que la inversió que la conselleria deu de portar amb aquesta competència d'ella no la realitzi. Per tant, està bé això de cohesionar, però estaria bé demanar-li que es cohesioni al govern central injecte diners per a cohesionar els valencians quan la conselleria no està cohesionant en les seves competències i en el seu pla d'inversions a la comunitat com a tal. Per tant, com dia abans acabe, recolzarem la proposta que el govern central millori la línia de finançació, però també reivindiquem que la pròpia conselleria complisca en els seus plans d'inversió i no es deixi diners en el calaix per executar. Molt bé, moltes gràcies. Clai. Sí, bé, els valencians i les valencianes patim un problema triple, que és per un costat el problema de l'infrafinançament. Tenim una renda per càpita que està per baix de la mitja de l'Estat, però aportem a l'Estat com si fórem una comunitat autònoma rica. El segon problema que tenim és el de la insuficiència de les inversions de l'Estat, que hem pogut comprovar ara una volta més que es repeteix en la proposta de pressupost general de l'Estat per a 2017 acordada per PP i Ciudadanos. Les dades ja s'han comentat abans, tampoc té massa sentit ara repetir-les. I el tercer problema encara és que si estem poc finançats i finançades, tenim inversions per menys de les que es correspondrien i a més el tercer problema és que aquestes inversions s'executen de manera insuficient, encara si en tenim poques, damunt no s'executen per complet.
Tot plegat el que ens fa és que els valencians i les valencianes patim i la Generalitat patisca un forat anual d'uns 1.400 milions d'euros, que no són 4 euros. I per tant, creiem que ja està bé d'excuses i de deixar passar el temps i que ha arribat l'hora de plantar cara, fer sentir la veu i demanar d'una volta per totes i aconseguir el que no és res més que el que ens correspon, que és un finançament just. I tot això com a un pas o un primer pas per avançar cap a el propi control total dels nostres ingressos a través d'una agència tributària pròpia, una hisenda pròpia. En relació al que comentava el portaveu popular, sí que vull posar de manifest que precisament aquest ajuntament o aquest equip de govern, i inclús a l'anterior també, no se'l podrà acusar de no exigir el compliment dels compromisos pressupostaris que pugui tenir la Generalitat en l'Ajuntament. Un exemple està en el pavelló, que s'ha aconseguit finalment que la Generalitat el pague, i també pense que no es podrà acusar a aquest Ajuntament i especialment a l'alcalde de no estar reivindicant i demanant per activa i per passiva el centre de salut de Pedreguer, que per primera volta s'ha aconseguit que estigui en un pressupost de la Generalitat esmentat, cosa que el 2008 misteriosament va deixar d'ocórrer. I bé, ha parlat el portaveu popular de dades d'execució. Ara, si volem, llegirem les dades del grau d'execució de la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori per a 2016, que es desglossa de la següent manera. En direcció i serveis generals, 87,8%. En arquitectura, vivenda i projectes urbans, 78,9%. En infraestructures públiques, 94,7%. Planificació, transports i logística, 121%. Ports, aeroports i costes, 86%. Ordenació del territori i paisatge, 58,9%. Urbanisme, 81,5%. El que fa un global per a l'exercici 2016, un grau d'execució de la Conselleria del 96,8%. Clar, jo crec que el 96,8% està bastant bé, no? És pràcticament el 100%. Per tant, en qualsevol cas, esta moció és només una moció. Alguns grups que la van signar a les Corts després s'han desmarcat i no han assistit als actes que comentava l'últim punt de la moció que han tingut lloc en este 25 d'abril. En alguns grups, fins i tot, a les persones que s'han manifestat a favor i han assistit als actes els han llevat els seus càrrecs orgànics. I bé, el que volem manifestar és això, que al final el finançament, l'única manera de que l'aconseguim és que el demanem tots i totes, i en això estem treballant des de Compromís. Per això votarem a favor. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol fer ús del segon torn de paraula, Guillermo, Andrés, passem a votació, doncs. Poig, a favor de la declaració institucional davant de la marginació dels valencians i les valencianes en els pressupostos generals de l'Estat. Vots en contra. Abstencions. Queda aprovada, per tant. El següent punt de l'ordre del dia. Informe de l'alcaldia. Bé, les resolucions d'alcaldia, una de les coses més cridaneres o més importants de l'any era la liquidació del pressupost. Com han vist vostès, la liquidació del pressupost s'ha de comunicar al ple en la primera sessió que celebre, que és aquesta, i després hem de remetre còpia de la liquidació a la delegació d'Hisenda i de la comunitat. En resum, el que fa la liquidació del pressupost del 2016 és que acomplim l'objectiu d'estabilitat pressupostària i acomplim la regla de despesa. També comentar que l'Ajuntament de Pedreguer ha tancat a l'anualitat anterior amb un superàvit del romanent de tresoreria de 2.399.947,59, superior al de qualsevol anterior exercici. En 2016 ha disminuït també el pendent de pagament respecte a l'exercici anterior en més de 100.000 euros. I, per altra banda, els fons líquids han incrementat també respecte a l'any anterior en més de 700.000 euros, que són una de les raons per les quals tenim este romanent tan elevat. Així, les mesures adoptades tant per l'equip de govern com la contracció de les despeses en general i els nous ingressos han permès tancar l'exercici de l'any anterior amb un resultat pressupostari d'1.018.000 euros, 18.994.000 euros.
al igual que ja sol passar des de l'any 2012. Per tant, com comentava, complim l'objectiu de dèficit, la regla de despesa, i a més també, any darrere any, és important apuntar que baixem el nivell d'endeutament del 75% del 2011 al 28-30 de l'any passat. En quant al termini de pagament de proveïdors, també ha passat dels 13 mesos que es tardava al final de l'anterior legislatura a menys 8-38 dies. El quart trimestre l'hem tancat amb un resultat de 16,84 dies, per baix dels 30 dies, que és el que marca la normativa. També, com en tots els plenaris des de que es va decidir així per part de la Comissió d'Igualtat, com cada any, com saben, milers d'homes al món maltracten i vexen a les seues dones. Cada any molts d'ells acaben matant-les. No totes compten, són milers les dones assassinades i violades a tot el món pel simple fet d'haver nascut dones. Amb aquesta relació que fem en el plenari per decisió de la Comissió d'Igualtat, només volem recordar que aquestes dones assassinades al nostre costat tenien vida, tenien família, tenien amics i amigues, posar-los nom i cognom i retornar-les a la realitat. Intentem que el seu record ens doni força a tots i a totes per a seguir lluitant contra el feminicidi que pateixen les dones. Per tant, passa a llegir aquelles dones que han sigut assassinades des del 27 de febrer que van fer el 23 de febrer que van fer l'anterior plenari. El 27 de febrer, Paloma Rodríguez Barrios, de 60 anys, Madrid. No és xifra oficial. El 1 de març, Erika Lorena Bonilla Almendárez, de 32 anys, en Madrid. El 2 de març, Maripaz Gómez Pérez, 45 anys, Madrid. Aquest feminicidi per prostitució. 5 de març, xiqueta de 13 anys, en Getxo, que portava desapareguda des de la nit anterior. 7 de març, Amparo Bermúdez Salazar, 49 anys, de Salamanca. 12 de març, Ana María Morales Moreno, 50 anys, Pilas, Sevilla. 14 de març, una dona de 91 anys, no consta el nom, de Motril, feminicidi familiar. 20 de març, dona de 60 anys, de Sant Pedro del Pinatar, Múrcia. 28 de març, SSH, 64 anys, Salamanca. 29 de març, Ana María Rosado, 42 anys, Campo de Criptana, Ciudad Real, amb un fill de 8 anys i una filla de 5, també assassinats. 31 de març, Llorena López, 23 anys, Telde, Gran Canària. El mateix dia, una dona és assassinada a Eivissa, no consta el nom. 3 d'abril, Vicky Zanardi Mafiote, de 44 anys, La Laguna, Santa Cruz de Tenerife. El 3 d'abril, Flo, 41 anys, a Sevilla, no és oficial. 8 d'abril, dona assassinada a Bellvís, Lleida, pel fill, feminicidi familiar. I el 10 d'abril, Andra Violeta, 24 anys, El Alquian, Almeria. El 2017, dones assassinades, en portem 36 assassinats, dels quals 15, en realitat no són oficials, vol dir que està en estudi, però que ha sigut assassinada per un home. Dit això, altres informes d'alcaldia. Comentar-los, el 28 de febrer vam tindre la recepció de la segona fase de l'EDS, que estan instal·lats. El 10 de març va vindre la recepció del barranc de la Parra, que era una de les actuacions que estan fent-se amb les despeses financerament sostenibles de l'any passat encara, que era això i la rehabilitació del trinquet, el sostre. Vam vindre a començar-lo, però no es va poder començar perquè, com que han passat tants anys des que està deteriorat aquest camí i les últimes pluges, la maquinària es veu que no pot entrar al camí per a fer el que toca fer en el camí del barranc de la Parra. Avui mateix ens han comentat que el dimecres 9 de maig vindran amb una possible solució per veure d'apanyar entre les financerament sostenibles de l'any passat, que està subvencionat, més les d'enguany, a veure si es pot arreglar. Pel que fa també a les subvencions, al final també sabem que el pla de cooperació d'enguany ha entrat la reforma de l'antiga banca Comes i també tenim pendent una reunió amb l'arquitecte de l'Espai Cultural i per a veure com està el procés i quins són els passos que n'hi ha que seguir, perquè l'empresa ja ha rescindit, llavors una vegada ha rescindit el contracte de l'empresa, la Diputació facilitarà a l'Ajuntament que siga d'adjudicació directa per part de l'Ajuntament per accelerar una miqueta. Però té que fer la reforma del projecte l'arquitecte i estem en això. Recordar que l'esport en primavera continua. El 21 de març van començar la Comissió Mixta de Sanitat, formada per representants de la xarxa d'alcaldes i la plataforma, on es va decidir demanar les reunions amb la DKB i amb el president de la Generalitat i fer una concentració o manifestació per demanar la reversió.
El 23 de març estava pendent la reunió amb DKB, però no es va fer, es va desconvocat, i el que està fent-se ara és reunir-se poble per poble, que ara informaré també que ahir mateixa em vaig reunir amb Luis Carretero, que és el director de serveis és el director de DKB Servicios, que està d'enllaç entre la DKB i Marina Salut. El 25 de març va ser la trobada d'Escoles en Valencià, el 26 de març va acabar la volta ciclista de la Marina a Cimpedreguer, el 27 de març es va produir la presentació dels minijocs, que recorde que seran el 19, el 20 i el 21 de maig. El 12 de maig arriba la torxa a Pedreguer, l'hora està en la revista d'Espai d'Esport en Primavera. El 5 d'abril es van reunir en cadastre, segons es va acordar en la comissió, per veure si és necessària la petició de la ponència de valors. Vam anar la tècnica econòmica, jo mateix i el redactor del projecte de l'estudi de les 50 vivendes, i estem elaborant l'informe per a tornar a reunir la comissió per a informar del que es va parlar en aquella reunió, que bàsicament, així, a grans trets, a falta de fer-ho per escrit, es va proposar la ponència de valors, el cadastre no és partidari i a més diu que enguany ja s'ha passat el termini. També es va informar del coeficient corrector, que enguany el coeficient corrector és aquell que fa dos anys vam aplicar el 27% de reducció de totes les vivendes, i enguany, a partir de l'1 de gener de l'any que ve, seran un 4% més, o sigui que serà un 31%, que almenys baixarà una mica també el valor. Després també ens van comentar que estan treballant en una cosa que es diu valor de referència, que volen substituir les ponències de valors, valor de referències en cada poble, faran un estudi per veure quin valor és el que fa que el valor cadastral de la nostra ponència de valor siga tan elevat, perquè es va aplicar el 400 i pico, s'està treballant ara en un 120-250, que baixarà prou de manera important el valor cadastral. I després també vam quedar que ens passarem un llistat dels 100 o 150 solars que estan afectats per lo de la infraedificabilitat, per veure si hi ha alguna possibilitat de solucionar aquest cas concret de problemes amb la ponència, amb el valor cadastral. El 6 d'abril es va tornar a reunir la Comissió Mixta de Sanitat, on es va decidir concretar quina mesura o quin tipus de manifestació o concentració es faria després de l'entrevista amb presidència. L'11 d'abril ens va visitar el conseller d'Economia, Rafa Climent, es van poder parlar, entre altres coses, del pla d'ajudes que han eixit per 4 anys als polígons de les comarques valencianes. Enguany no ha entrat la Marina Alta, ens va comentar que segurament el 2018 sí que entrarà la Marina Alta. El 18 d'abril es va produir la reunió amb el president de la Generalitat i amb la consellera de Sanitat i el seu equip, i en aquesta reunió se'ns va passar el resum de la reunió. El més important és que es van comprometre a que la reversió se produiria abans d'acabar aquesta legislatura. També es van comprometre a acabar les infraestructures pendents, entre elles les que consten en el pla d'inversions, que és el Centre de Salut de Calp i el de Dénia, i el de Pedreguer, que encara que no està en el pla d'inversions este, també es va comprometre a d'alguna manera portar-lo endavant. Després, ir a portar un control més periòdic de la sanitat a la Marina Alta, amb reunions més periòdiques amb l'alta inspecció. Això era el 18 d'abril. 26 d'abril, que era ahir, pel matí es va visitar Luis Carretero, per fi, jo li vaig traslladar, doncs, a banda del que és el tema de la sanitat en general de la Marina Alta, perquè és el que estem fent tots els alcaldes quan ens visita, doncs li traslladem tots els suggeriments i queixes tant dels treballadors com dels pacients a la DKV, i després els casos concrets o la problemàtica concreta de cada poble. En aquest cas vam parlar de les reformes pendents del centre, el que està ara en funcionament. N'hi ha un pressupost de 196.000 euros, se'ns va assegurar que estan esperant que des de Secretaria Autonòmica el secretari autonòmic doni el vistiplau o els diga que sí que poden anar endavant en aquesta reforma de 196.000 euros. Que el secretari autonòmic, vaig aprofitar els actes del 25 d'abril en les Corts Valencianes, que estava també Narcís Vázquez, que és el secretari autonòmic, i em va dir que estava a punt de signar aquesta ordre o aquesta petició a la concessionària per a que fes les reformes. I respecte al centre nou, li vaig comentar que si existeix un pla funcional i existeixen uns projectes, que existeixen, que els facin arribar on toca,
espera que es facin l'encàrrec de fer-lo qui toca fer-lo. Aquestes dues converses, aquestes dues coses que vam parlar durant aquesta reunió, este matí li s'ha traslladat a Isabel Gómez, que és la directora de l'alta inspecció, per a que actuï en conseqüència. Això era pel matí. I ahir per la vesprà es va reunir la xarxa d'alcaldies, primer els alcaldes i alcaldesses soles i després amb la plataforma, per veure després de la reunió celebrada amb conselleria i amb presidència quina mesura o què es feia de, com a, si feia una manifestació o alguna concentració. Això, el resum de la reunió el va traure quasi després d'acabar la premsa, no sé, que el passaré a la resta de regidors i regidores, però el que es va decidir és que tant l'acord, van arribar a l'acord tant la xarxa d'alcaldes com la plataforma, que va estar en la roda de premsa posterior, és actualitzar la moció que vam aprovar molts ajuntaments ja el 2013 demanant la reversió de la sanitat, actualitzar-la amb les demandes actuals, incloent la construcció dels centres de salut i totes les demandes que s'han produït, passar-les per plenari, i amb aquesta moció aprovada, esperem, per els 33 municipis de la comarca, anar en un termini d'un mes i mig o dos mesos, que és quan s'aprovaran les mocions, anar a presidència o anar a conselleria, els 33 alcaldes i alcaldesses, els membres de la plataforma i tots aquells ciutadans i ciutadanes que vulguin apuntar-se i que, de fet, es farà publicitat per a que la gent s'apunte, anar-hi i entregar-li aquesta moció al president o a la consellera. Vale, i informar d'ací que el 27 de maig, recordar que es fa una trobada de penyes valencianistes des d'Oliva a Calp així a Pedreguer, i avui mateix, ahir també, ens van comunicar que s'havia arribat a un acord en la Diputació per augmentar el que s'assigna als ajuntaments per a despeses financerament sostenibles. O sigui, aquelles que ara tenim, que és el del Barranc de la Parra i el del Trinquet, ens corresponien 150.000 euros, però s'ha arribat a un acord en tots els grups per augmentar i per cada habitant un plus. És per a ajustar més o menys el que marcava el pla objectiu que vam aprovar en l'anterior plenari i aquest augment aplicar-lo als ajuntaments. Que a Pedreguer són 150.000 més 22.293, que seria d'aplicar 3 euros per als 7.400 habitants que som, un total de 172.293 euros per a despeses financerament sostenibles. I això és un resum de el que hem fet durant aquests dos mesos per fer altres coses. El següent punt de l'ordre del dia. Mocions preexistents. Si alguna regidora, algun regidor vol presentar alguna moció, un preg, una pregunta. Andrés. Sí, el portador de compromís, senyor Ferber, vostè ha mencionat que sense salut de Pedreguer està pressupostat. No és mental. O per on diuen Teresina, és una altra. Per exemple, volia preguntar-li si vostè consta que està pressupostat, en quina quantia i on pareix que el pressupost apareix. Perquè això m'ha paregut sentir com dia que sense salut de Pedreguer està pressupostat. Sí, ho podrem veure a l'acte de suposa, però crec que he dit que, en qualsevol cas és el que volia dir, que el centre de salut de Pedreguer estava esmentat en el pressupost. Estava esmentat, no pressupostat. Digue ahir l'aclariment. Albert. Bona. Jo en primer lloc voldria fer un prec a la regidora de participació sobre la web de pedreguerparticipa.com. Ja que al parlar dels pressupostos participatius també ve poder consultar els resultats de les edicions anteriors. I a més, com a agència de transparència, poder tenir un seguiment de les partides executades i les que estan pendents encara. Sí, pel que fa a les dues qüestions, crec que estan ja... la qüestió de les edicions anteriors crec que està ja disponible perquè en cada memòria es posen les edicions anteriors i es posen les propostes aprovades en les edicions anteriors i el cost. I de fet, en l'última crec que es va incloure
un fitxer en la memòria que està disponible en què està l'estat de totes les propostes dels 5 anys de pressupostos participatius. El que sí que és un poc difícil, però que ho podem mirar d'intentar, és el posar l'estat de les propostes d'aquest any, perquè requereix un seguiment que és un poc complicat de fer, però en qualsevol cas podem mirar de posar-ho. Jo volia fer-li els pocs respecte al funcionament de l'Institut Municipal sobre la Borrera de Poblada. Hi ha una possibilitat de que les idees interessants per l'Estat hi haurà més? La intenció és que tornar, si, i evidentment si quan s'obri la preinscripció o la inscripció n'hi ha prou demanda, s'intentarà donar més servei. Sí, la intenció és aquesta. En este últim, el dimarts i dijous, que són els dos dies que es va decidir no fer-ho, és perquè al final la inscripció, a lo millor perquè la gent pensava que no anaven a oferir-se, es va apuntar molt poca gent. Però això també depèn dels grups que es fan, la resta dels serveis que fa l'empresa per anar quadrant. Si augmenta un, doncs n'hi haurà que baixar. Sí, jo havia pensat també que podria ser que l'horari no fer l'ús que es tenen per les cares, perquè hi ha gent que vol fallar de llums i no té la possibilitat de donar un mag, perquè hi ha gent que no ve així, i tot això ja. Això també ho valorarem. De fet, el tècnic d'esports és una de les coses que ens ha traslladat per estudiar-la, perquè això implicaria que el treballador tinga moltes més hores i per tant puja prou. Però era una altra manera de valorar. Efectivament, és millor tindre horari lliure per a que ho puga, el que estàs comentant. Ho valorarem. Respecte a les obres de canalització del gas que estan fent del poble, s'està realitzant algun tipus de seguiment arqueològic de l'excavació de rases i de moviments de terres que s'han fet? Sí. Abans de començar les obres, quan acabàvem de començar i estaven encara per fora del poble, vam mantenir una reunió amb els responsables de l'oficina tècnica i arqueòlegs i això, i vam estar revisant el protocol a seguir. Llavors es va decidir reservar una zona d'especial interès en la qual no s'ha actuat a l'espera que es realitzin els preceptius informes i el seguiment arqueològic que, pel que tinc entès, es realitzarà Josep Marquès, que ja ha treballat en l'empresa i en Dènia, i serà ell l'encarregat de realitzar. Gràcies. A mi a la premsa aquesta setmana s'ha subscrit un conveni entre l'Ajuntament i l'empresa Inforage. Deixa la zona meteorològica al centre social. Em podria indicar quant ha costat el resultat de la gestió i quant el manteniment? Sí, es pot passar. Reprenent la informació, doncs la passem demà. Val? Està pagada o està finançada des de la regidoria de Medi Ambient, i l'import exacte, ho dic per no dir-vos un aproximat, l'import exacte doncs vos el passarem el més aviat possible. Val, i una altra de la regidoria de Medi Ambient. L'any 2010 l'Ajuntament de Pedreguer es va adherir al pacte d'alcaldes. El municipi es comprometia a aconseguir un objectiu de reducció d'un 20% a nivell global de les seves emissions de gasos d'efecte hivernacle per l'any 2020, tenint com a referència l'any 2010. L'últim informe que es disposa, el de setembre del 2015, que compta les dades fins a desembre del 2014, s'indicava que el grau de compliment sobre l'objectiu fixat era d'un 3,22%. Poc s'havia avançat. Enguany es tindrà un nou informe amb les dades de fins a desembre del 2016. Les mesures que s'han fet i les que es tenen previstes des de l'equip de govern, creuen que s'arribarà a complir l'objectiu de reducció del 20% d'ací 3 anys? No se sap, però bé. Hi haurà que informar-se. L'última que tenim. A la regidoria d'Agricultura. S'han realitzat mesures respecte al sector agrícola el 2017 i especialment si s'ha començat a gestionar la proposta d'acord
la proposta d'estudi per impulsar el sector agrícola que van fer des de la CUP als pressupostos de 2010. Una pregunta més. Jo també he preguntat sobre l'entrada que té el pavió. L'entrada que té el pavió. L'entrada que té el pavió. Sí, perquè sí, que el carrer Lícia és l'institut. No, Lícia no va de darrere, Lícia és la principal. Està el descotxe. Doncs per ahir sí, hauria de consultar de fer a la Borrera. Rebaixar-ho. No, rebaixar-ho per a la Borrera, que va a l'estat. No, no, però ara és diferent del que diu ell. Una cosa és el dels cotxes que pegaven baix i ara proposa posar per a caïdes de rodes, que una rampeta. Per a menys vàlids o per a... O podem tindre en compte. He vist que, bueno, s'ha publicat aquesta setmana que en algun poble de la comarca han fet un pla de prevenció d'incendis... Prope, si no m'equivoco, que era Pego i Xàbia, bueno, són els pobles poc més afectats últimament. I pareixia que estiguera o la Generalitat pel mig, o preguntar si sabeu alguna cosa al respecte, o Pedreguer té alguna iniciativa, o n'hi ha... La Generalitat pel mig no, és el... M'he deixat, perquè com era tant els informes de l'alcaldia, n'hi ha uno que el 21 de març, que sí que ho vas comentar en les comissions informatives, va haver una reunió de tots els pobles de Seguretat Ciutadana i Emergències, que els van convocar només a aquells pobles que, segons la Generalitat, estan obligats a tenir un pla de prevenció d'incendis. En aquest cas estava Pedreguer, i com que Xavi i Pego són els que s'han posat a elaborar-lo allà, vam reunir-nos l'inspector i jo amb les empreses que estan portant-ho a terme i hem demanat dos pressupostos, perquè hem de pagar l'Ajuntament, per voler de portar-lo endavant, perquè estem obligats, entre altres coses, a portar-lo endavant. Sí que estem en contra d'això. La que hem posat els pobles. Sí, sobre un banc hi ha un desaprat, perquè allà es van fer les perdonies a ombra ni res tan rares que no és això. Doncs el que és l'avinguda no hi ha d'haver, que passa per la carretera, hi ha les manes, hi ha la base, si hi ha un tram o una escena poc més rara o hi ha un banc o alguna cosa, sí que el punt de veïns ho demanen perquè busquen per allà un costat de la gent que passa a comprar alguna cosa sense res poc, un banc d'allí. És que ells ens ho van demanar també, per això ens han posat, saps? Que és una petició ciutadana, que passa que nosaltres encara som jovenets. Clar, el que comento és que m'ha sabut que s'han posat les portades, no s'ho va quedar ahir, però ahir, com hi ha hagut el que és, diu que és la vinculada a la carretera, que a poc d'ombra, diu, si algú no va quedar ahir, per exemple, que sempre és la persona que no pot ser sempre a poc. O podem mirar i estudiar. Sí, podem mirar, perquè es pot mirar un canvi, que si era un poble, serà... El problema d'aquesta forma són les bòlies estètes. Però sí, que potser no ho sé, però jo no sé que ho trobo molt clar. Aquesta pregunta era sobre el tema de la neteja, que el portal de l'antidíssim film abans acabaria el 30 de maig. Sí, doncs precisament han estat parlant avui perquè s'acaba el 31 de maig. I com encara tenim el problema de la qüestió de la municipalització, doncs anem a ampliar-lo un mica més. I ja s'ha parlat amb l'empresa, l'empresa està d'acord. Aquí està ampliada, s'ha quedat d'anar-hi mateix. Com no tinc el Consell de Municipalització, no sé tampoc on anar-ho, no sé si s'han reunit, si no s'han reunit, si no. Pensem que no val la pena agarrar una altra empresa, treure les licitacions i després decidim municipalitzar. Entonces, fins que no concretem si municipalitzem o no,
trobem que no val la pena treure, manejar-ho tot a treure. Gràcies. Sí, a veure, aclarir el tema de que els centres alumnes no estan els pressupostos, com ja pareu sentir, la pregunta és quina valoració fa l'equip de govern pel fet de que per segon any consecutiu i segon pressupost consecutius el pacte del Botànic, o sigui, a PSC, Compromís i Podemos, no inclouen el centre de salut en els pressupostos i el doten com a tal. Tot i que, efectivament, Ximo Puig, Satem Pedreguer, va dir manifestar que anava a rescindir el contracte en l'empresa que gestiona l'hospital de Dénia, que s'encarrega de la comarca. Per tant, quina valoració i si efectivament pensen fer alguna cosa per a que el seu grup en les Corts recolzen aquesta partida de pressupost per exemple de Pedreguer. Bé, home, en principi la valoració és que és un pas més, però no és el pas definitiu i ens agradaria que seguir en aquesta línia. En aquest sentit, s'ha aconseguit que el centre de salut de Pedreguer torni a aparèixer en el pressupost, que no és qualsevol cosa, perquè ja sabem que l'any 2008-2009 va desaparèixer per art de màgia. Aleshores, en el que estem treballant ara mateix és per seguir l'estat d'execució de precisament del que reflectia el pressupost, i és l'obligació de la conselleria de l'obligació de conselleria d'obligar a Marina Salut a fer-lo. Llavors, el que estem és seguint el grau d'execució d'aquest compromís que està en el pressupost, i bé, jo crec que els fets parlen per si sols en el sentit del que ha comentat Sergi abans. Vull dir que sí que n'hi ha moviment i això, s'ha aconseguit una cosa, que és que torna al pressupost, i esperem que puguem aconseguir més coses. Sí, a més a banda d'això, però una banda és el que apareix als pressupostos, que és l'obligació. El govern de la Generalitat instarà a la concessionària a construir el centre de salut de Pedreguer. Per aquest costat, seguir el procés per a assegurar-nos que se'ls insta de veritat a fer-lo, però i d'altra banda, arran de les diverses reunions que estem tenint, volem creure que la paraula de la màxima autoritat del País Valencià, que es va dir que els centres de salut de Calde, de Dénia i de Pedreguer es van a construir, doncs, volem pensar que així serà. Però n'hi ha que seguir les dues vessants. D'una banda, el que s'ha posat als pressupostos, i d'altra banda, el compromís per part de presidència que es faci. Sí, però insistis que com ho veiem, que estigui molt tendent, que reivindica la gestió i a la volta i estic al seu grup apoyant el fet que s'hi obligui a la empresa concessionària i construïsca. No pareix que un poc mereixi un poc de l'assumpte per a no aclarir res. I que, d'altra banda, la pregunta concreta, la valoració que fa amb vostès com a grup municipal de Pedreguer, per l'interior de Pedreguer, de que el seu partit, els Corts, no recolzaren la construcció del centre de salut de Pedreguer i la inclusió dels pressupostos del 2015 i 2017. Simplement la pregunta era quina valoració fa el partit de govern, perquè el seu propi equip no està recolzant la construcció i pensa que vostès tenen contacte amb els seus representants en l'escola. Sí, nosaltres tenim contacte amb els nostres representants de les Corts i els hem traslladat la necessitat que es faci al centre de salut de Pedreguer, i de resultes d'aixòs contactes és que hem aconseguit més del que va aconseguir el Partit Popular en tots els anys que va estar en la Generalitat, no? Igual que el Partit Popular va aconseguir llevar-lo del pressupost, nosaltres, que no som ni la força que té la conselleria, ni som força majoritària, ni tenim majoria absoluta, hem aconseguit que torni a aparèixer. Aleshores, jo crec que arreglo proporció, doncs, és un avanç que s'ha aconseguit. Que no és l'avanç que voldríem, evidentment, però també hem de tindre en compte que la Generalitat no està per tirar coets en els 1.400 euros de forat, milions d'euros que parlaven abans, i en tots els pufos que ha deixat el Partit Popular per allí. Tenia una altra pregunta per a Piqui. No sé si és una... El comentari de la Generalitat és el 30 o alguna cosa. Què? Argumentat amb les altres que estem dient
Col·legi o lloc? Ah, jo parlo del col·legi que ve que estan fent. Si és que estan fent una rampa, unes escales que la tinguem. Sí. Una porta que li contem, que no... Sí, sí. Sí, això ho he comentat jo, és la segona de les despeses financerament sostenibles que es van concedir. Una era el del canvi del barranc de la Parra i l'altra era el canvi de leds en els edificis públics i la rehabilitació del sostre del trinquer de pilota, que és el que estan fent ara. El que passa és que per entrar a la maquinària han fet una porta per la part de l'escola. Entonces, això és per entrar la maquinària, això després s'estaparà. El que anem a aprofitar és a fer una porteta on està el palquet per a que xiquets i xiquetes de l'escola puguen utilitzar el trinquet com a, quan plou o com una espècie de gimnàs. Però, i l'obra consisteix en pintar el que és el sostre en pintura ignífuga, perquè ho marca la normativa també, i també s'aprofitarà per a posar una lona blanca que també els trinqueters i els pilotaris diuen que convé posar com estan pelallo. I això, la rampa és per a pujar el material i la maquinària. Però no n'hi se porta, perquè això és enorme. Se farà. Sí, una porteta. Sí. No vull dir la lectura de l'Igualat, no? No, sóc jo. No, però, bueno, no vull dir. A veure, sí que ens agradaria que ens informés dels socis que porta l'Ajuntament de l'assumpte de la recollida d'animals, tot el que sigui una recollida d'animals, per informar que efectivament estem en un concert en un lloc de recollida d'animals, que igual tots els animals que recollien de Reguer s'abocaven i els tocaven allí, i en la DGT tinc compte i fins ara que tinc a les feies d'aquest ajuntament al voltant d'aquest servei. Doncs està reflectit en el pressupost, està reflectit la partida que està destinada per això i de moment, bueno, si vols, li puc rebotar totes les factures de tot el que està arribant. No li pregunto que em rebote, si vols, en aquest ara... moment, quina és la despesa que té l'Ajuntament en aquest servei? Doncs ara mateix no la sé. No, la pregunta, vull dir que si et pregunto perquè me la contesto com puga. Sí, igual com sí. El cost, que s'ha de dir-ho i després s'envia. Sí, li preguntaré el país després. Clar. I si és possible, es pot ser individualment el servei que dona. Sí, les factures són més usades totes, estan en concepte de civilització, en concepte de recollida, en concepte de... sobretot de participació, està tot més usat. Rebotaré tot el que tingui de l'informe que farà per allò. Gràcies. Tinc que fer dos costos. Més preguntes? Precs? Abans de... Espera. Abans d'alçar la sessió, si algun membre del públic vol fer alguna pregunta. A veure si em podria repetir les dades econòmiques de l'últim any, superàvit. No, de les econòmiques. Sí, em faria el favor de repetir les dades. Superàvit de romanent, 2.399.947,59. Això, aquesta nota de premsa està... Això està publicat per ahir. Està bé, sí, però jo com no tinc internet... Està bé, sí. A veure, seguim. Ha disminuït el pendent de pagament en 100.000 euros. I els fons líquids han augmentat en 700.000 euros. Resultat pressupostari, 1.018.000. Endeutament, un 28,30. I ja està. Una talla, però... Gràcies. Bé. Una altra pregunta. La reforma que fem en l'espai cultural està inclòs al posar aquí, llevar al posar... Teòricament no. En el projecte que ha presentat l'arquitecte està el tapar-lo, no llevar-lo. Per ampliar l'escenari. El projecte figura tapar-lo. Després, en aquesta reunió que hem de fer, si es pot fer alguna proposta per part de les associacions que consideren altra cosa, doncs igual es pot replantejar, però el projecte que hi ha ara mateix és tapar-lo. Tapar-lo cobert, llevar la lona i la que hi ha i cobrir-lo. Ampliar l'escenari. Que es pugui caminar per damunt. I ballar. Bé, gràcies. Doncs si no n'hi ha més preguntes per part del públic, gràcies, bona nit, i si no han sopat, bon profit.